Tinc una cara a la mateixa porra. Mare de Déu, hi haurà 1.000 quilos. És un cagam, després. 33. A partir d'aquí 15 dies ja faran pelar, eh? El que quan fem la brema hem de ser lluny, perquè aquí he tingut un tio molt imparits, per mi avui, perquè si no... Guai, espera. Sí, però 3 hores i estic. 14. Comencem a fer un munt de cara. Si ens podem enredar... Jo, Flipo, no sé si me'n remunem això en gaire. Sí. Ai, agafes la Sagrada Família, si no veniu, us la torneu dilluns. Ja ho té arreglat, eh? Okay, aquesta brossa n'hem pres 36. El resto, hi hagués 5.000 d'aquestes. Sí. Allà. Adéu. Ara. 17, 18. Com no, 18? Té dues caixes, eh? Sí, que igual. Sí. Sí, però aquí... Aquesta ve 35 o... Aquesta va prou per a moltes tonades, eh? 17. 18. 18. Sim.